Em dic Margarita Planes i sóc membre de la colla del Ball de Gitanes, en aquests moments presidenta. Quin va ser el primer ball de gitanes que vas ballar? A les parts de 4. Què t'ha ensenyat personalment la teva trajectòria com a balladora? Saber compartir, estar en grup i sobretot perdre la vergonya. Quin ha estat el repte més gran que has viscut com a mestre de gitanes? Com a repte sempre és aconseguir que sentin un equip i que se sentin que formen part d'una gran família, que són les gitanes. De totes les ballades que has fet, n'hi ha alguna que guardis com a especial? Sí, la primera ballada que vam ballar a Montserrat era l'Omàs. Quina creus que és la clau per mantenir viva la motivació i les ganes dins la colla? Formar grup, formar família i saber que estem mantenint una tradició molt important del nostre poble. Qui et va inspirar a començar a ballar gitanes? Doncs com vaig veure el primer dia que ballaven, l'any 75, al cine de la COPE. Quina part de l'organització d'una ballada trobes més divertida i quina més complicada? La més divertida quan ens reunim la colla i fem la pluja d'idees. I la més complicada és que el dia de la ballada o de la festa els nervis no em juguin una mala passada i em deixin disfrutar de la ballada. Hi ha alguna anècdota divertida i inolvidable que hagis viscut com a balladora o mestra? Moltes, però una que m'agrada molt és la primera vegada que vam anar a ballar a Montserrat ens van fer creure que la missa era per nosaltres. Fem l'ofrena i tots els balladors ben ordenadets cap a dintre missa. Al moment que trepitgem l'església, el capellà comença a dir: sisplau, silenci, que aquests picarols, sisplau, silenci. Doncs res, 1.100 balladors a dintre l'església, atapeïda a més no poder, assentats per als passadissos, per tot arreu. Assentats a terra, fan la missa i treuen el botafumeiro, amb aquella fumarola amunt i avall de l'església. El meu ballador, marejat com una sopa, amb aquella fumarela. Ve una escorta d'un agrupament i ens fa, tots els que estàvem allà, ens fa així i diu, cap allà. I no sabíem on anàvem, perquè anàvem tan atapeïts que al moment ens trobem un capellà amb una hòstia per combregar. Per tant, vam combregar sense haver-nos confessat, Com et vas sentir el primer cop que vas ballar gitanes en públic? Molt feliç d'haver aconseguit ballar gitanes. Com combines la tradició del ball amb la necessitat d'innovar com a presidenta? Jo sempre dic que la dansa és viva. Per tant, cada eslabó de la cadena de la història de les gitanes ha portat coses, i totes interessants. De totes formes, no crec que aquestes innovacions hagin fet perdre l'essència de les gitanes de Parets. Quin és el teu moment preferit durant una ballada? Quan estàs a la fila a punt de sortir a ballar. Si poguessis parlar amb la tu de quan vas començar, què li diries avui com a presidenta? Li diria moltes gràcies per haver pujat al carro i per ser de la família gitana. Aquest any les gitanes de Parets estan d'aniversari. Què significa i com ho celebrarem? Per mi, un goig, perquè d'aquests 50 anys n'hi he estat 48. I com ho celebrarem? Doncs amb una gran ballada, que ens retrobarem antics balladors i amb una particularitat, que aquest any ballaran gent que no en ballen mai gitanes i per un dia també seran gitanos com nosaltres. Per acabar, quin desig tens per a la colla de gitanes de Parets? Llarga vida a l'entitat, llarga vida, sobretot, i després que ben aviat tinguem una colla de joves. Per tots vosaltres. Ai, espera que ara no em sortirà. Espera.